Acaba. Acció. Preferiria arribar a la feina des de molt lluny i que inesperadament s'espatllés l'autobús. Potser això m'obligaria a baixar-me en un barri poc conegut i aleshores qui sap si trobaria el camí o la parada més pròxima. I potser el barri estaria amb obres i les obres dibuixarien un laberint de tanques grogues i passarel·les. I potser, caminant damunt els taulons, em trencaria un taló. I potser, per no fer el ridícul d'anar coixa, sortiria del laberint i m'asseuria en un portal. I em trauria les sabates plenes de pols i les deixaria exposades davant meu. I potser es posaria a ploure. I la pluja netejaria les sabates. I potser passaria part del dia veient com cau la pluja i observant la gent que corre per a no mullar-se, amb les bosses al cap, saltant bassals o amb els paraigües trencats i dats pel vent. I potser tot això, qui sap, seria estúpidament diferent i divertit, perquè quan plou tothom fa coses rares i sorprenents. I jo gaudiria de l'espectacle i cantaria baixet un bolero que cantava el meu avi. I somriuria. I deixaria anar el temps sentint-me molt lluny, mirant els desconeguts com en una pel·lícula vivent.